M'ha agradat molt perquè és clar, concís, que marca les directrius i amb el que tenim que estar d'acord i amb el que tots tenim que treballar, tant institucions com societat civil, jo crec que és un compromís de tots, i el pregó d'Eliseu Climent ha estat brillant, ha estat un pregó de 8 minuts, més o manco, però no cal dir res més que no s'ha dit, perquè ho dic clar i català, i per tant jo crec que han de fer seves les paraules i tenir-lo com a llum de guia. Crec que la Setmana del Llibre en Català és una declaració d'intencions, apostam per la literatura escrita en llengua catalana i donam un pot de resposta en aquesta utopia que mos parlava en Eliseu fa molt d'anys que el conec i certament és un home d'il·lusions, d'utopies, de fites, perquè mos marquen el camí i no mos hem de rendir, hem de continuar. Els països catalans culturalment, econòmicament existeixen, són una oportunitat i cal treballar-ho perquè l'utopia un dia sigui una realitat.